Benvinguts aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. El president de l'Institut ha tingut un compromís de darrera hora, un compromís amb el president de la Generalitat, i li sap greu de no poder ser aquí, i m'ha encarregat a mi de donar-los la benvinguda i de coordinar aquest acte. Molt bé, doncs ja anem per feina, oi? Té ara la paraula Maite Salor, que és la vicepresidenta del Consell Insular de Menorca. Moltes gràcies i bona tarda a tots. Autoritats, senyores i senyors, amics i amigues. Vull començar donant les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-nos i molt especialment a les seccions de Ciència i Tecnologia i la de Ciències Biològiques. També vull agrair de manera especial a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica l'impuls que ha donat per l'organització d'aquest acte. La publicació d'aquest primer volum dedicat a la història de la medicina de l'Enciclopèdia de Menorca, obra pòstuma de l'enyorat Josep Miquel Vidal Hernández, és motiu de celebració per diversos fets. Parlar de l'Enciclopèdia de Menorca sempre és parlar de Josep Miquel Vidal, i avui amb més motiu, quan és ell justament l'autor del volum que presentam. Volem, doncs, que aquesta presentació tingui també un merescut to d'homenatge a l'autor del volum i l'activista i promotor d'aquest gran projecte cultural i científic de la Menorca contemporània. De tota manera, el fet que l'Enciclopèdia de Menorca es continuï publicant volum a volum fins a completar el pla d'edició és una bona notícia, però no és una obvietat. L'any 2014, just un any després de la sobtada desaparició del seu cofundador i principal promotor, Josep Miquel Vidal, la continuïtat de l'enciclopèdia no estava garantida per raó de les greus dificultats econòmiques que, si no se solucionaven, acabarien fent inviable el projecte. Afortunadament, el seny i el sentit institucional es van acabar imposant. L'obra cultural de Menorca i els autors de l'enciclopèdia, després de molts esforços, van obtenir finalment el suport del Consell Insular de Menorca, dels 8 ajuntaments de l'illa i del govern de les Illes Balears per garantir la supervivència i la viabilitat del projecte. L'entitat que s'havia de fer càrrec d'aquest projecte, de fet ja existia des de feia uns anys, era la Fundació Enciclopèdia de Menorca, creada sota l'impuls de Josep Miquel Vidal i amb el patronatge del Consell Insular de Menorca i els 8 ajuntaments i el govern autonòmic i la Universitat de les Illes Balears. Pels vols del 2005, Josep Miquel Vidal ja tenia clar que la viabilitat a llarg termini de l'enciclopèdia passava per instituir una fundació que assumís la feina que fins aleshores havia fet l'obra cultural de Menorca. L'entitat que des dels seus inicis i fins aquell moment havia assumit el repte enorme de coordinar i publicar l'enciclopèdia de Menorca. A partir del 2014, el Consell Insular de Menorca s'ha convertit en el principal finançador de l'enciclopèdia, amb una aportació anual que cobreix el 50% de les aportacions necessàries per mantenir el ritme de publicació de l'enciclopèdia fins a completar el pla de l'obra. Al mateix temps, el Consell va mantenir un conveni de col·laboració en l'obra cultural de Menorca per custodiar a la seu del Consell el voluminós estoc bibliogràfic i el patrimoni resultant de 30 anys de construcció del projecte de l'enciclopèdia. Pel que fa al volum que presentam avui, es tracta del primer dels dos volums que tindrà el tom 13, dedicat a la història de la medicina a Menorca. Es tracta d'una obra imprescindible per a la història de Menorca i d'una aportació cabdal per a la història de la ciència dels Països Catalans, disciplina en la qual Josep Miquel Vidal va treballar durant molts anys, amb intenses connexions amb l'Institut d'Estudis Catalans i concretament amb la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica. Josep Miquel Vidal va dedicar molts esforços a aquest tom durant els dos darrers anys de la seva vida i, de fet, va deixar l'obra molt avançada
però no del tot acabada quan la mort el va sorprendre el 9 de gener de 2013. L'historiador Miquel Àngel Casasnovas, que també és el president de la Fundació Enciclopèdia de Menorca, comptant també amb altres col·laboradors, va assumir el repte de completar i tenir cura de l'edició final del text. La sobrecoberta d'aquest volum d'Història de la Medicina està il·lustrada amb una fotografia de la capella de Sant Sebastià del Llatzeret del Port de Mahó. El Llatzeret era un altre de les ninetes dels ulls de Josep Miquel Vidal. Ell és l'autor de la monografia que encara avui és la millor eina per conèixer i visitar aquesta institució sanitària projectada a finals del segle XVIII i que va romandre oberta fins al segle XX. De fet, l'any passat van celebrar els 200 aniversari de la seva obertura i el 100 de final com a llatzeret. En Josep Miquel Vidal no va viure prou per veure el que hauria estat per ell una enorme satisfacció, la cessió de la titularitat del llatzeret per part de l'Estat, primer el govern de les Illes Balears i després aquest al Consell Insular de Menorca l'any 2015. Durant els dos darrers anys s'ha fet feina intensament amb un grup de treball per definir de manera participativa i oberta el destí de les instal·lacions de Llatzeret. A dia d'avui ja tenim un pla d'usos aprovat i que s'ha començat a implementar, s'ha obert a les visites públiques i a poc s'està convertint en un lloc de realització d'activitats científiques, formatives i culturals. Cal esmentar expressament l'Escola de Salut Pública, que se celebra el mes de setembre des de fa 29 anys i que va ser una altra de les iniciatives en les quals hi va tenir un paper destacat Josep Miquel Vidal. Així, i dins aquest context, presentar a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans el volum Història de la Medicina de l'Enciclopèdia de Menorca, escrit per Josep Miquel Vidal, és un fet d'una gran transcendència, tant per les implicacions humanes com per les científiques. Menorca no seria la mateixa sense comptar amb aquest gran projecte cultural i científic que és l'Enciclopèdia de Menorca, una obra coral que va comptar amb un magnífic director que estic segura que avui se sentiria orgullós i agraït de veure com la seva obra continua. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ara té la paraula Miquel Àngel Casasnovas per parlar concretament sobre la Fundació i aquest volum. O sigui, pots anar allà, millor, sí. Bon vespre. En primer lloc, vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, en aquest acte representat pel senyor Antoni Roca Rossell, la seva acollida una vegada més, i ja són unes quantes, en la nostra enciclopèdia en aquesta casa. També la presència de la vicepresidenta del Consell Insular de Menorca, senyora Maite Salort Ripoll. A part de les ulleres que havien tan característiques, estic segur de que si haguessin de triar un altre objecte que caracteritzava Josep Miquel Vidal, era el telèfon. No sé quantes hores devia passar cada setmana parlant per telèfon, però segur que eren moltes. Telefonava amb els amics de manera regular per conversar de qualsevol tema que tinguessin en comú o si s'escaia de tot el diví i el humà. A mi em solia telefonar els diumenges pels vols de les 9 o les 9 i quart del vespre. Quan aquesta hora sonava el telèfon, tots a casa, sobretot els meus fills, quan encara eren petits, ja sabien qui era. Sobretot el meu fill és aquell senyor que no saben què diu. Bé, dia 6 de gener de 2013 era diumenge i la circumstància que fos també dia de Reis no va dissuadir del seu hàbit en Vidal. Puntualment, el telèfon em va fer sentir el seu so a l'hora acostumada. Entre altres coses que ara no venen al cas, la conversa va girar sobretot entorn del darrer llibre que en Vidal tenia entre mans, i sobre el qual ja n'havíem parlat en diverses ocasions. Aquell dia em va dir que ja tenia pràcticament enllestit el tom de l'Enciclopèdia de Menorca dedicat a la història de la medicina. Volia fer-me arribar el text perquè li donés una ullada, sobretot per si s'havia escolat alguna imprecisió històrica.
Per suposat, jo vaig estar disposat a fer aquesta feina, com ja havia fet en altres ocasions, revisant també altres treballs d'en Josep Miquel. Però, malauradament, en aquesta ocasió, mai no em va poder fer arribar l'esborrany. Tres dies més tard, el 9 de gener, un amic comú em feia arribar la luctuosa notícia. Vidal acabava de morir. El traspàs sobtat de Josep Miquel Vidal ens havia deixat a tots una mica orfes. Aquell home vital i ple de projectes, autèntic homenot que havia marcat la cultura i la ciència a Menorca en el darrer quart del segle XX i els primers anys del XXI, ens havia deixat. Deixava també un buit difícil d'omplir, especialment a l'Institut Menorquí d'Estudis, que ell dirigia des de la seva posada en funcionament l'any 1986, i a l'Enciclopèdia de Menorca, entitat que molta gent fins i tot confonia i encara algú confon, perquè justament Vidal personificava d'alguna manera les dues institucions. Però si darrere l'IME hi havia una sòlida estructura, no passava el mateix amb l'Enciclopèdia. Feia temps que l'editora de l'Enciclopèdia, l'Obra Cultural de Menorca, passava per dificultats econòmiques agreujades per la dràstica caiguda de les subvencions. Ens trobàvem en aquell moment, en els anys més durs de la crisi. Vidal no només era el director de l'Enciclopèdia, sinó també l'editor, l'animador i el mecenes, perquè en aquest projecte hi havia esmerçat bona part del seu patrimoni. Però no pertoca ara narrar amb detall les vicissituds que seguiren. L'important és que a partir de la fins aleshores inactiva Fundació Enciclopèdia de Menorca, com ja la senyora Salort acaba de recordar, hem aconseguit donar nova vida en aquest projecte. La Fundació Enciclopèdia de Menorca es constituí el desembre de 2010, a iniciativa de Josep Miquel Vidal. També va dur molts anys de gestació, tot això. Amb el propòsit de que, a mitjà termini, assumís l'edició de l'Enciclopèdia. Vidal mateix n'era el president vitalici, tot encapçalant un patronat que inclou el Consell Insular de Menorca, el Govern de les Illes Balears, els 8 municipis menorquins, la Universitat de les Illes Balears, els autors i l'Obra Cultural de Menorca, que era la institució que fins aquell moment havia duit a terme l'edició. Quan vaig assumir la presidència de la Fundació Enciclopèdia de Menorca, a mitjan març de 2013, el meu objectiu era culminar la publicació del tom Història de la Medicina, primer volum. Ara hauria de fer molt més del que aquella nit del 6 de gener havia promès el seu autor, ja que no només el revisaria per detectar possibles imprecisions i errades de caràcter històric, sinó que hauria de dur a bon port la trobada del tom amb els lectors i subscriptors. Sabia perfectament la il·lusió que Josep Miquel Vidal tenia en aquest tom, en el qual hi havia treballat durant molts mesos. Es tractava d'un tom que aprofitava, en bona part, un caramull de treballs de recerca sobre el tema, centrat sobretot en el segle XVIII i primer terç del XIX, que havia de ser, a més, la seva contribució més personal al vast projecte d'enciclopèdia temàtica que duia entre mans des de mitjans dels anys 70. Ara, Vidal, a més, seria autor. Fins a aquell moment havia fet petites aportacions en alguns toms, alguns requadres monogràfics, però ara tenia el tom que tanta il·lusió li feia. Malauradament, no podrà donar continuïtat i fer el volum 2, el volum segon, sinó que haurem de cercar altres autors en els quals encarregar aquesta tasca per arribar a la història de la medicina fins a l'actualitat. Vidal havia treballat afanyosament en el text al llarg de 2012 i els primers dies de 2013, just fins al dia abans de morir. Ho he pogut constatar perquè revisant els fitxers informàtics, dia 8 de gener es va obrir i alguns es va canviar. I fins al dia abans de morir va treballar amb aquest volum. Amb tot i això, el text no estava completament acabat. Els que estàvem una mica familiaritzats amb la seva manera de treballar sabien que revisava contínuament no només els textos, sinó la maquetació dels volums en curs d'edició per tal d'introduir canvis i millores. Això requeria que els maquetistes fossin gent de santa paciència, com era l'enyorat Miquel Cardona. Però, de tota manera, a l'hora de reprendre des de la Fundació Enciclopèdia de Menorca, l'activitat editora, també tenia molt clar que aquest havia de ser el primer volum. Tant perquè aparentment era el que es trobava més avançat dels diferents originals que hi havia en marxa, com per la càrrega simbòlica que suposava retromenatge amb aquest volum al desaparegut director i editor de l'obra.
Tanmateix, les coses no serien tan senzilles. Una volta ens posàrem a recopiar els textos procedents del seu ordinador personal i el text ja maquetat, ens vàrem adonar que hi havia variacions importants i fins i tot un canvi en el pla de l'obra, ja que inicialment havia pensat donar-li una estructura principalment cronològica. Sembla que va ser en la tardor de 2012 quan va canviar d'idea per adoptar una estructura més temàtica que es va que hem respectat en el llibre que finalment ha sortit editat. Però encara vam descobrir que d'alguns capítols en teníem fins a 4 versions, que fins i tot eren bastant similars, però no deixaven de tenir alguns casos diferències que a vegades podien ser importants. La primera tasca, doncs, va ser posar en ordre els materials i establir de manera crítica quina era la darrera versió concebuda per l'autor. En segon lloc, se'ns va plantejar un problema important. Al pla de l'obra hi figurava un capítol, el 5è, dedicat a les malalties dels menorquins del segle XVIII, però per molt que vam cercar, no vam poder trobar el text per la senzilla raó que el més probable és que aquest capítol mai hagués estat redactat. En tercer lloc, disposàvem d'una llista de requadres temàtics que Vidal havia previst incloure en el volum i alguns d'ells els devia fets ell mateix, però d'altres no en teníem cap indici. Vidal havia previst incloure en el volum diversos textos que corresponien a alguns d'aquests requadres, però alguns també estaven incomplerts. Finalment, hi mancava la bibliografia que havia de tancar tot el tom. Tot plegat va fer que donessin prioritat a publicar la segona part de la història de la música del professor Gabriel Jovià, que va aparèixer l'any 2015 i que també van presentar en aquesta mateixa sala de l'IEC. Mentrestant, vaig assumir personalment la feina d'editar i completar el volum que avui presentem. Per suposat, el criteri fonamental fou respectar al màxim l'obra original de l'autor, a partir de la que vaig considerar darrera versió del manuscrit. El text, a més, ha estat completament revisat per tal de detectar possibles errades i incorreccions. També ha calgut completar algunes parts, però en tot cas les edicions s'han reduït al mínim indispensable per fer intel·ligible el text. Per exemple, a vegades un capítol o un apartat acabava de manera excessivament brusca, possiblement perquè l'autor volia escriure alguna cosa més potser per enllaçar amb el capítol o l'apartat següent. M'ha tocat acabar de polir aquesta part i acabar de donar coherència en el conjunt. Hi havia també un problema que no era de fàcil solució. He dit més amunt que Vidal va deixar sense escriure el capítol que volia dedicar a les malalties. Atès que hauria quedat molt estrany que un altre autor hagués fet un capítol en exclusiva, hauria quedat una cosa com un afegit, que no hauria estat com a molt adequat, vam pensar que el més, que pot ser el millor, seria encarregar diferents requadres temàtics a persones més especialistes en aquest tema perquè poguessin al manco donar una visió de les principals malalties de l'època. I així ho vam fer. D'aquesta manera, queda ben delimitat el que és obra de Josep Miquel Vidal i el que han redactat altres autors. El cos del text és íntegrament de Vidal, amb els petits afegits que ja he indicat. També, en bastants casos, els requadres monogràfics són del mateix Vidal. Són els que no porten una signatura. Si no hi ha un autor que signa, se suposa que és de l'autor principal. La resta s'han encomanat als especialistes i en sa matèria hi porten, en aquest cas sí, la signatura del seu autor. Josep Miquel Vidal s'havia especialitzat en els segles XVIII i XIX, però no havia aprofundit en les èpoques anteriors. Un tom que es titula Història de la Medicina quedava així una mica coix, en prescindir de la baixa edat mitjana i l'alta edat moderna. Certament són èpoques de les quals encara n'ignoren moltes coses, però també és cert que tenim un bagatge de coneixement prou gran com per fer-ne com a mínim una síntesi. Això és el que he incorporat en un llarg requadre temàtic, tot confiant que així l'obra quedarà més completa. Pel que fa a la bibliografia, s'han recollit totes les referències bibliogràfiques que l'autor cita tant al cos de l'obra com en les notes a peu de pàgina, i s'ha completat amb algunes obres més generals. El resultat és la bibliografia final, que inclou una setantena de referències. Una altra qüestió que ens cal explicar és com hem il·lustrat el volum.
Vidal havia recopilat només una petita part de les il·lustracions i havia deixat escrites algunes indicacions genèriques. Hi havia un primer llistat que el Manco abastava els primers capítols de el que hi volia col·locar. Ha calgut, per tant, cercar la resta d'imatges que il·lustraven el volum d'acord amb el contingut dels diversos capítols i requadres temàtics, responsabilitat que també he assumit com a editor. Tanmateix, una part important de les fotografies han procurat que siguin del mateix Vidal, com aquesta que encapçala la sobrecoberta. Sobretot, són les referides al llatzeret de Maó. I les hem seleccionades d'entre les nombrosíssimes fotografies que Josep Miquel Vidal cedí a l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca. Vull agrair molt sincerament a totes les persones que han col·laborat en la tasca de completar aquest volum. Sobretot el professor José Pardo Tomás, del CSIC, que va llegir la primera versió del text elaborada per Vidal i va fer interessants suggeriments sobre on poder trobar imatges per il·lustrar aquest llibre que ara presentem. Els professors José Ramón Bartomeu Mestre, Isabel Moll Blanes i Enrique Perdiguero Gil i el metge Carles García Roca, que han elaborat part dels requadres temàtics. I finalment, però no en últim lloc, a la Fundació Doctor Antoni Esteve pel seu mecenatge. I ja al cap. El volum primer del tom 13, que ara presentem, és una baula més amb la ja llarga cadena de l'Enciclopèdia Menorca, que ja anem per 17 volums editats, i que a poc va confegint aquesta obra magna. El juny de 2019, l'any que ve, just d'aquí un any, se compliran 40 anys de la publicació del primer fascicle dedicat a climatologia. Serà una efemèride que caldrà celebrar com correspon. Mentrestant, però, continuem treballant perquè vegin la llum nous volums. El proper serà la història dels mapes del professor Tomàs Vidal Bendito, un recorregut fascinant per la cartografia de Menorca dels darrers 5 segles. I així continuarem, a poc, però un pas ferm, donant forma al somni que ja fa molts anys van concebre Josep Miquel Vidal i molts altres menorquins entusiastes que l'ajudaren a posar en marxa una aventura tan utòpica com engrescadora. Moltes gràcies. Molt bé, ara dono la paraula a Josep Pardo Tomàs, que parlarà sobre la darrera aposta intel·lectual de Josep Miquel Vidal, com construir la història de la medicina de Menorca. Molt bé, moltes gràcies, Antoni. Bé, sincerament, voldria agrair-li a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat Catalana d'Història de la Ciència, molt especialment a l'Institut Menorquí d'Estudis, però també a la Fina Salord i a la Clement, en l'haver pensat en mi per a fer aquesta tasca. No m'agrada entrar en qüestions emotives quan se me demana una qüestió acadèmica i intel·lectual, i per tant tractaré de no emocionar-me. Però no puc fer esment de dos petits detalls de la meva relació amb Josep Miquel Vidal, l'autor d'aquest volum. El primer és que l'IDEC Antoni Roca, i el que avui casualment presidisca aquest acte perquè el president no ha pogut vindre, per a mi li fa un especial simbolisme perquè va ser ell qui me va presentar a Josep Miquel Vidal, qui me va posar en contacte amb ell i qui me va dir has de treballar i heu de treballar junts. Vam fer un viatge a Menorca en l'any 2000, en avió, un dimecres, ell i jo, exclusivament per la generositat d'Antoni Roca de fer-me conèixer a Josep Miquel Vidal. Bé, i el segon, he de referir-me al 8 de gener del 2013. El 8 de gener, on els testimonis de l'ordinador deixen constància de que Josep Miquel Vidal és l'últim dia que va treballar en aquest volum. A les 10 del matí d'aquell dia, Josep Miquel Vidal i jo vam tindre una conversa de 2 hores al telèfon, jo en el meu despatx aquí davant, en el CSIC, i ell en Maó, sobre aquest volum. Aquest volum era un vell tema de conversa entre Josep Miquel Vidal i jo, perquè, com ha explicat molt bé Miquel Àngel Casanovas, ell tenia molt clar que calia fer aquest volum i que calia fer la història i que ell era la persona adequada per a fer aquesta història de la medicina a Menorca, però no era gens fàcil. Era realment un repte intel·lectual
molt gran. Després tractaré d'explicar per què, des d'un punt de vista historiogràfic i des d'un punt de vista del que és en aquests moments la història de la ciència i de la història de la medicina que es conrea, per què era tan difícil aquest repte. I ell ho tenia clar, i la primera qüestió era trobar una estructura. I realment l'estructura va costar molt, i n'hi havia una estructura precedent estrictament cronològica, com ha explicat molt bé Miquel Àngel Casasnovas, que al final bueno, jo em vaig prendre la llibertat de criticar-li durament al Vidal. Pensava que calia una altra estructura aquest volum i calia pensar una altra estructura aquest volum perquè, a més, ell havia fet tanta recerca sobre la història de la medicina de Menorca, l'havia connectat també amb altres disciplines científiques. Vull dir, la primera cosa que calia oblidar és que això de la història de la medicina anem a parlar només de medicina, només de metges. No? La primera cosa que calia, i tenint l'obra i la recerca que ja havia fet el Vidal, era posar aquesta medicina en contacte amb les altres disciplines del voltant, amb metges, cirurgians, apotecaris i molta altra gent, naturalistes de Menorca, que havien d'alguna manera o una altra tingut relació amb la medicina, però també amb la salut i amb la salut i la malaltia dels habitants de l'illa de Menorca. Perquè el salt mental que calia fer, i això Josep Miquel Vidal ho va comprendre perfectament, és que no anàvem a fer una història de la medicina del segle XIX. Aquesta cosa rància de dir grans figures, no? Grans epidèmies, grans descobriments científics, i anem a fer aquí un rosari, no? Cronològic de fites en. Això, aquest model de fer història de la ciència, aquest model de fer història de la medicina, de fita en fita, no tenia sentit. Ja no tenia sentit als primers anys del segle XXI. I això una persona com el Josep Miquel Vidal ho sabia perfectament. Una de les dificultats de trobar aquesta estructura és que tens molt clar que no vols fer això que està caduc ja i que és ranci, però no està gens clar què és el que, com has de fer aquesta renovació, com has de fer aquestes coses d'una manera nova, innovadora i exigent alhora. No? I al final la veritat és que jo crec que ell va donar amb una estructura molt bona aquest volum. És cert que aquest capítol sobre les malalties estava pensat, no? I probablement no havia passat d'ahir, però està en certa manera en la qüestió de la enorme importància que li dona a dues obres de, relacionades estretament amb la història de la salut i de la malaltia en Menorca. Me referisc a l'obra del escocès George Clairon, que escriu precisament allò que en el gènere de literatura mèdica es diu una topografia mèdica de Menorca, però que es diu precisament en anglès, perquè ell era escocès, observacions sobre les malalties epidèmiques de la illa de Menorca. Però també l'enorme interès que suscita en Josep Miquel Vidal l'obra de Passerat de la Chapelle, que és el francès, diguem, tenim a l'anglès de la Menorca anglesa, o britànica, millor dit, perquè ell és escocès, perdoneu per lo d'anglès, britànic, ell és escocès, i la francesa, no? I l'obra de Passerat de la Chapelle, que és una obra dedicada també profundament a les malalties de l'illa de Menorca. Per tant, en certa manera, era d'aquí d'on ell acabaria anat construint aquest capítol. I, per tant, el capítol que ara és el capítol 11, que és el capítol sobre els escrits mèdics, aquí hem de veure el que hauria estat el germen d'eixe capítol, no? La gran importància d'una malaltia com la malària, no? El paludisme, no? I la transcendència que això té en l'illa i en l'estímul a determinades recerques al voltant d'aquesta malaltia i al voltant de la connexió evident d'aquesta malaltia amb l'ambient i amb el medi ambient de l'illa. La malària, com vostès saben perfectament, continua sent la malaltia que més mata en aquests moments en el món. La malària, el nom, se pot dir paludisme, que és un nom més recent, diguem, és la mateixa malaltia. La malària, el seu nom de malària, ve de
naturalment, la denominació tradicional italiana de mal aire. No? Perquè aquesta relació entre el paludisme i el medi ambient estava clara, molt més clara que en altres malalties. I, per tant, en el pensament del segle XVIII és fonamental aquesta manera ambientalista de pensar en la medicina. I per ahí anaven les idees de Josep Miquel per a crear aquest capítol sobre les malalties de Menorca. Bé, realment, ja us he dit, crec que el repte d'escriure en els primers anys del segle XXI una història de la medicina de Menorca que no tingués res a veure amb els models antics era un repte molt difícil de cometre i que probablement l'única persona que podia fer-lo era el Vidal. Quina és l'estratègia? L'estratègia és, pues, en lloc d'episodis, figures, grans fites i descobriments, l'estratègia és parlar dels actors, els espais i les pràctiques que fan gestionar la salut i la malaltia d'un territori, la salut i la malaltia d'un país, la salut i la malaltia d'una illa. I aquesta és l'estratègia. És donar-se compte de que, independentment de la història apologètica dels descobriments de la medicina, el dia a dia dels malalts, el dia a dia de les malalties, el dia a dia dels problemes sanitaris és el que cal historiar. Cal integrar aquí allò que anomenem els avanços, però també els retrocessos i els errors de la medicina. Cal integrar-los aquí, però cal partir de la idea de que estem tractant de comprendre com la societat, la població que viu en un territori, confronta el problema de la malaltia. I com la combat, a qui tria o a qui forma per a combatre-la, és a dir, a qui al final encomana aquesta tasca, i quan dic aquí, per això deia actors i actrius, no? Persones que es dediquen a això. I això és el primer capítol i el segon capítol del llibre. La primera part del llibre, els primers capítols, estan dedicats al material humà que s'encarrega de solventar o de fer front als problemes de salut i malaltia de l'illa de Menorca. Els professionals, per una banda, els que tenen una formació reglada, que naturalment en el cas dels menorquins, en el segle XVIII, ho fan a la meva ciutat d'origen, fonamentalment a la Universitat de València, que és on acudeixen a formar-se, també a la Universitat de Barcelona, també a la Universitat de Montpellier, molts a la Universitat d'Avinyó, i això us ho assenyala molt bé Josep Miquel també en el seu estudi, i després dels metges, els cirurgians. No? A continuació, els cirurgians, aquests també, naturalment, en un sistema d'educació i de formació completament diferent als dels metges en el segle XIX, en el segle XVIII. No? Serà en el segle XIX quan això s'unifique. I això està molt ben contat també aquí, perquè jo crec que l'altre encert d'aquest primer volum és no quedar esclau d'una convenció tan absurda com els segles. No? I haver fet, bueno, el segle XVIII, vale, comencem en 1700 i acabem en 1800. No? Aquest volum en realitat acaba en 1820-30 escacs, perquè és necessari portar la història del que comença a contar el volum, portar-la fins allà i no quedar-se en 1800 que no té sentit. Anem més enllà. En primer lloc, anem més enllà perquè aquesta unificació de metges i cirurgians arribarà en aquests moments. I per tant, anem a historiar, si el primer capítol anem a fer els professionals sanitaris menorquins, hem d'explicar aquesta evolució i el que sí que és, marca un abans i un després, és quan aquests professionals es transformen cap als anys, després del, cap als anys 40, 1840, es transformen en llicenciats de medicina i cirurgia. No? Aquesta unió d'aquestes dues coses. Però fins a aquell moment, des de 1700, el que cal explicar és que una cosa són els metges i una altra són els cirurgians. No? I resseguir les diferents estructures de formació professional d'uns i d'altres. Els altres, els tercers en el trípode de professionals, són els apotecaris i els boticaris menorquins. No? Una història realment molt ben construïda, en la qual evidentment
també altres estudis d'alguns dels que estan aquí presents en la sala, i mira, Josep Maria Camarasa especialment, han estat fonamentals per entendre la professió de l'apotecari en les nostres terres en aquest període precisament, no? Al voltant del 1700. Bé, una vegada fets aquests capítols amb el personal, diguem, i una vegada estructurada la línia per la qual és més fàcil comprendre com la societat menorquina del segle XVIII i primers dècades del segle XIX fa front als problemes de salut i de malaltia, cal veure quins tipus d'espais. Jo us havia dit que l'estratègia bàsica és actors, espais i pràctiques. Bueno, doncs a partir del capítol 4, en el llibre arribem a els espais. Hem vist els actors i anem a veure aquests actors en quins espais se desenvolupen. Naturalment, el capítol 4 són els hospitals. El primer espai institucionalitzat per això són els hospitals. La riquesa de la història de l'illa de Menorca en aquest període en quant a hospitals és realment, bueno, dona per a lluir-se, en el sentit que jo això li ho deia molt al Vidal en aquest capítol en concret, no? En altre territori, a lo millor els hospitals acabés dient, bueno, són els típics institucions encara d'asil, poc evolucionades, molt anclades en el passat. En Menorca, el dinamisme de la institució hospital, no? És començant per l'hospital militar, l'hospital de l'Illa del Rei, l'hospital dels britànics, l'hospital dels francesos, en fi, és d'una riquesa que aquest capítol és especialment, des del meu punt de vista, especialment brillant, no? Especialment perquè és un tema que ell coneixia molt bé. Després dels espais, naturalment, l'altre espai naturalment associat a la biografia de Vidal, però també inevitable quan pensem en l'illa de Menorca, és el llatzaret, no? Però el Vidal el que fa, i a mi m'agrada especialment, tota la reconstrucció d'abans, la història d'abans, no? Hem dit, i la vicepresidenta del Consell ho ha recordat, el centenari, el bicentenari, perquè la inauguració oficial del llatzaret és 1817, com sabeu. Però realment hi ha una història molt llarga al darrere de tot això. 1787, és a dir, 30 anys abans de la inauguració, és quan documentalment ja es parla de fer això, no? Durant 30 anys, resseguir aquesta història era una qüestió de conèixer molt bé determinades fonts d'arxiu, que les coneixia molt bé Josep Miquel Vidal, però també abans de 1787, no? Tota la llarga història de la Junta de Sanitat Municipal, les juntes de sanitat municipals. És a dir, abans de que les mesures cap a la creació de barreres sanitàries del perill, diguem, epidèmic o de malaltia que ve de fora i que en una illa com Menorca, òbviament, ve per la mar, abans d'això, de ser una responsabilitat, diguem, estatal o de la corona primer i del nou estat liberal després, abans d'això, això era una responsabilitat fonamentalment municipal, fonamentalment d'unes institucions que es diuen juntes de sanitat. I tota la documentació de les juntes de sanitat de l'illa de Menorca són milers de documents. Són milers de documents. Documents que cal repassar, i cal conèixer i cal, per a poder reconstruir la història de la sanitat, però també la relació del port amb la ciutat, evidentment, sobretot en el cas de Mahó, però també en el cas de Ciutadella i en el cas de Fornells, la qüestió del port, la mar, els vaixells i les mesures que, torno a repetir, primer en instància municipal, durant molts anys, durant més de 80 anys, són les instàncies municipals les que tenen al càrrec vigilar aquest aspecte importantíssim de la sanitat a Menorca. I això me pareix que el Vidal ho fa magistralment en aquest volum. Naturalment, ell havia fet el llibre dels llatzarets i és un estudi exemplar, continua sent l'estudi indispensable per a conèixer la institució del llatzaret. El que té aquest volum
d'engrescador per als que coneixem l'obra de Vidal sobre el Llatzeret és que aquí va fer un esforç fantàstic, documental, d'arxiu i de construcció, de també tota l'etapa anterior a l'aparició del Llatzeret. I arribem així al capítol 11, només són 12, o sigui que estic acabant, no vos preocupeu, que és el que ja han anomenat els escrits mèdics del segle XVIII. I aquí arribem a aquest tercer punt que deia jo de les pràctiques. No? Hem vist actors, hem vist espais i jo deia pràctiques. No? La història tradicional de la medicina el que fa és fixar-se fonamentalment en això que aquí no arriba fins al capítol 11, que són els escrits mèdics, les obres impreses dels metges. No? Me'n recordo les primeres converses amb Vidal per muntar una història de la medicina a Menorca. Clar, si fem una història de les obres impreses de medicina relacionades directament amb Menorca, sota cavall i rei, bueno, una miqueta més de sota cavall i rei, però en surten mitja dotzena. Clar, això només analitzant això, naturalment hi ha gent de la importància del Clergom, on hi ha gent de la importància de Passera de la Chapelle. No és que no manquen obres importants. El que passa és que si només fas això, realment empobreixes la història de la medicina de Menorca, que és el que tu vols fer. No? Aquí fixeu-se que el Vidal situa en el capítol 11 el capítol dels escrits mèdics. Aquí arribem, diguem, allò que un lector esperaria quan diu història de la medicina a Menorca, anem a veure què van fer els menorquins en això de medicina. No, no, primer hem d'explicar tot allò que feren els menorquins per a combatre, torna a insistir, els seus problemes de salut. I això, a més, situa i fa molt més comprensible l'obra d'aquests metges. I fa molt comprensible què fa un escocès escrivint una topografia mèdica de Menorca o què fa un francès escrivint una qüestió sobre el medi ambient o la influència del medi ambient en les malalties i, naturalment, posar a altres autors menorquins en el seu context adequat per a comprendre les seues pràctiques de curar. No? Aquí apareixen personatges, actors, que un podria pensar que són secundaris i que no són en absolut secundaris, són actors fonamentals de la història de la medicina de Menorca, cadascú en el seu nivell. No? Ho és Joan Mercadal i la seva relació amb la verola i la pigota, diguem. No? Ho és Joan Cursac, no? Ho és Miquel Oleo, que és aquest cirurgià de la reanimació, diguem, de la respiració boca a boca i de la reanimació dels nadons. No? Però ho són també els apotecaris que recullen flora i fauna de la marina menorquina per enviar-lo als apotecaris Salvador de Barcelona o per a fer-lo circular per Europa a través dels cirurgians de l'armada britànica. I ho són també els pescadors, els quals estan en contacte aquests apotecaris i que els porten de la mar determinats productes que després acabaran en el British Museum, en la col·lecció de Hans Sloane, per exemple. No? Per tant, Menorca i resseguir la presència de Menorca implica resseguir les pràctiques científiques i les pràctiques de saber, les pràctiques de construcció de coneixement de tots aquests menorquins. I no classificar a priori sobre si és o no és un gran descobriment, és o no és una gran aportació, perquè en realitat, torno a insistir, és la societat menorquina la que ens interessa conèixer. És aquest territori i l'arrel entre el territori i el que la població fa per a viure i per a viure en salut en aquest territori. I això és molt simptomàtic en la manera en la qual la paraula salut i la paraula sanitat se va obrint camí en l'escriptura de Vidal en aquest volum. Com cada vegada més la paraula medicina està circunscrita a un saber institucional establert que és el dels metges i que és una part, una petita part de la història que aquest volum conta i de la història que Vidal volia contar, que és la història dels menorquins i la seva relació amb la salut i la malaltia. I realment
És una llàstima que arribés a 1830, ens hauria agradat molt. Sé i estic segur que la gent a la qual encomanareu la continuació, aquesta part segona del 13è volum ho sabrà fer i ho sabrà fer molt bé, com ho proven els 5 autors que has citat que han col·laborat en aquesta obra, els meus col·legues valencians Josep Ramon Bertomeu i Enric Perdiguero, però també, naturalment, la Isabel Moll, una gran experta en història de la salut i de la sanitat en el segle XVIII, i el Carles García Roca, i les persones que s'encarregaran de fer-lo. Per tant, jo volia acabar aquí, agrair novament a totes les institucions, però sobretot a totes les persones que estan darrere d'aquestes institucions, l'encàrrec que m'han fet d'immerescut totalment, però bueno, de poder oferir-vos aquestes reflexions sobre el que va ser l'última gran fita, l'últim gran repte intel·lectual al qual es va enfrontar el nostre amic Josep Miquel Vidal, i que ho va fer en tant d'èxit i que malauradament ell no pot gaudir, però que gaudim nosaltres per ell. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies. Ara, des de l'organització d'aquest acte, havíem pensat de projectar un petit vídeo sobre el Llatzeret de Mou. El papel de Isla Lazaret en la història menorca pues, es important perquè fue el Lazaret on passava en quarantena no la gente de Menorca, sinó la gente de cualquier lugar que quería ir a un puerto español. Es decir, y esto significó pues, una cierta vida para el puerto de Mon. O sea, porque muchos barcos estaban obligados, o vaya, muchos, no todos, estaban, en teoría, estaban obligados a pasar por este lazareto antes de poder desembarcar en un puerto de la costa del Estado español. Naturalmente esto no se cumplió en rajatabla, hubiera sido muy complicado, pero se cumplió lo suficiente para dar una cierta vida al puerto durante muchos años. Una cierta vida también peligrosa porque evidentemente venían a pasar la cuarentena sospechosos de enfermedad. El lazareto se cerró hacia 1917, entonces, bueno, en los últimos años había estado aquí el laboratorio de sanidad exterior. Una vez acabó su importancia, digamos, su uso como sanitario, llegó a servir esto, fue como casa de colonias para niños, esto fue antes de la guerra. Después, no estoy muy seguro, hasta que lo recuperó como centro vacacional de funcionarios. Supongo que se ha reconegut la explicació d'en Josep Miquel Vidal. Molt bé, ara em toca a mi. Pot posar la presentació, sisplau? No sé si això se sent. Molt bé. Doncs jo parlaré de Josep Miquel Vidal com a historiador de la ciència. Breument, amb quatre punts. Un primer relacionat al seu pas de la física a la història de la ciència. Després, el seu projecte de fer una història de la ciència a Menorca i unes reflexions més personals, apreciació de la seva obra, això que en dic un investigador sense treva. Molt bé, doncs Josep Miquel Vidal va estudiar física a Barcelona i el seu amic Jordi Porta, desaparegut ja l'any 90, estava decidit que fos un investigador en física i el va enviar a escoles d'estiu a Trieste. Penso que és una de les poques vegades que va agafar un avió en la seva vida. I
Bé, l'especialitat era una especialitat realment molt prometedora, com la física de l'estat sòlid, però ja ho saben, que en Vidal, cap d'un parell d'anys, va decidir tornar a l'illa i esdevenir en realitat un activista cultural, com ja hem pogut veure. Amb en Jordi Porta van imaginar una activitat anual organitzada amb la Societat Catalana de Física, que n'hi van dir trobades científiques de la Mediterrània, que aquest any s'ha celebrat ininterrompudament, i aquest any no sé quina edició és, la 30 potser, o 34, molt bé. El cas és que pel que fa a mi, la Societat Catalana de Física i en Vidal tenien una visió molt àmplia i tolerant del que és la història del que és la física, i van decidir que l'edició del 1987 d'aquestes trobades estigués dedicada a la història de la física. I la van confiar a Lluís Navarro Viguillas, que ens demanà a mi i en Josep Chabàs d'ajudar a organitzar-la. Aquí hi ha unes quantes fotografies que en tinc unes digitalitzacions una mica millorables, evidentment fetes per en Josep Miquel Vidal i per consegüent ell no surt. Però aquí, aquesta reunió de l'any 87, doncs realment va ser una fita en la historiografia de la física, almenys a Espanya i més enllà, perquè també va venir una col·lega portuguesa que estava en els inicis de la seva carrera, l'Anna Simões, que després és una de les directores del Centre de Recerca d'Història de la Ciència a Lisboa. I realment va ser una experiència molt interessant i molt enriquidora, entre altres coses perquè va permetre en una època on les possibilitats de relació eren molt menys fàcils que ara de tenir. El cas és que l'any 91 tocava repetir història de la física en aquestes trobades científiques de la Mediterrània, i llavors, quan ens ho van proposar, estàvem justament en el procés de gestació de la Societat Catalana d'Història de la Ciència com a filial de l'Institut d'Estudis Catalans. I això vol dir que amb una mà anàvem fent les reunions preparatòries i els estatuts i el que sé, i amb l'altra organitzant aquesta trobada, que va ser, la societat es va crear formalment el maig del 91 i el setembre d'aquell any ja teníem el primer congrés. Esclar, això era com una mena de regal, perquè una societat que es constitueix doncs li falten moltes experiències, i en canvi aquí ja hi havia una experiència organitzativa, etc, que ens va... I de fet la Societat d'Història de la Ciència va adoptar aquest mateix nom de trobada, i que s'ha anat repetint més cada dos anys. Aquest any es fa a Tarragona, avui no estic gaire fi amb números, crec que és la quinzena. Molt bé. Bé, la proposta d'ampliar aquelles trobades de la física a la història de la ciència i la tècnica, doncs tampoc també va ser ben acollida per la Societat Catalana de Física i evidentment per en Vidal i els organitzadors menorquins, ja crec que ja era l'Institut Menorquí d'Estudis en aquesta època. Ell, incorporat ja a la Junta de la Societat i representant a Menorca, va pronunciar una conferència en aquesta trobada sobre George Clergon, sobre el que s'ha parlat ara fa poc. Un dels, diríem, primers treballs sobre aquest personatge que va ocupar Vidal molts anys, inclòs aquest volum. Eh,
Ara voldria parlar una mica del projecte de Vidal, perquè en tot això, per a Vidal, la història de la ciència i la història de la ciència a Menorca no era un passatemps o una cosa complementària, que potser sí, que potser també era un passatemps i una cosa complementària. Però ell es va proposar molt aviat com a repte personal de fer una construcció de l'activitat científica a Menorca, sobretot a partir del segle XVIII. I, a més, clar, el fet que Menorca al segle XVIII fos de dominació britànica o francesa, etc., això facilitava molt situar l'activitat científica i tècnica menorquina a escala internacional, a més que els menorquins ja només sense necessitat de tenir dominadors de cap tipus ja tenien aquesta perspectiva. No? I de fet hi ha un article seu que va aparèixer l'any 92 a Randa en un volum dedicat a la figura d'Antoni Ferrer i Cardona, on en realitat qui l'interessi pot veure quin era el seu projecte de recerca, com es veu, molt al començament de la seva tasca en aquest camp. I en realitat, llegint aquest article, doncs, tens explicació sobre moltes de les recerques que el van anar ocupant en els anys següents. No? Ara aquí, aquest apartat que en dic un investigador sense treva, i és perquè els que hem conegut a Vidal sabem que quan tenia un tema d'estudi, realment s'hi llançava a fons desplegant tots els recursos que tenia a la seva mà i potser més i tot. Jo en Vidal vaig sentir parlar molt aviat d'ell perquè quan vaig entrar a la Societat Catalana de Física, que devia ser l'any 77 o 76, no estic molt segur, doncs tothom en parlava, perquè algú... físicament jo crec que no va ser fins a l'any 87, aquesta trobada d'història de la física, que no vam parlar. Però, clar, ell estava molt ocupat, jo també, i segurament no devíem parlar més de mitja hora, diguem-ne, durant aquella trobada. No? Però, a poc a poc, aquest primer contacte, doncs, per moltes raons, es va anar aprofundint. Jo recordo molt vivament quan l'Institut Menorquí d'Estudis va incorporar la correspondència de Rodríguez Femenies, que ell es va proposar entendre-la, cosa ja complexa, no? Perquè són 1.000 cartes potser, i de tot tipus de coses, i ell amb en Josep Maria Camarasa, etc., van estar reconstruint aquest personatge. Rodríguez Femenies, jo també sóc un dels que rebia una trucada de telèfon regular, no recordo quin dia, però també al vespre, etc. I en les visites que després feia sovint aquí, anava explicant no les troballes, sinó els reptes nous, perquè havia començat a mirar no sé quin diari i tornava a haver-hi dotzenes d'articles de Rodríguez Femenies i després havia anat a no sé quin arxiu i després a no sé quina empresa, etc. etc. Això, a més, va donar lloc no solament a unes quantes monografies sobre Rodríguez Femenies. La primera versió potser és la que apareix en els volums sobre ciència i tècnica als Països Catalans que vam coordinar en Josep Maria Camarasa i jo, que va aparèixer l'any 95. Probablement doncs, després d'això ell, bueno, estic segur, va anar completant la seva recerca, però a més, junt amb Camarasa i Vicenç Salabert van organitzar primer una reunió i això va donar lloc a un número monogràfic de la revista FIRST que va aparèixer el 2006, sobre una qüestió de molt interès a nivell
historiogràfic, repeteixo, com són les correspondències científiques. Un tema poc tractat en la nostra historiografia. Ja s'ha parlat aquí de la recerca del Llatzeret. Quan va entrar en el Llatzeret, va remoure, anava a dir cel i terra, també mar, evidentment va haver de conèixer el món marítim, amb moltes relacions amb el Museu Marítim de Barcelona i altres. També portat per aspectes a les topografies mèdiques i per el seu interès per la física, també qüestions d'història de la meteorologia, alguns treballs que ha fet amb Josep Batlló, història de la meteorologia des del segle XVIII fins al segle XX, en realitat. Després, amb en Pepe Pardo i en Víctor Navarro i en Salabert, el 2001 vam convocar la primera escola de primavera, suposo que et refereixes a aquest viatge que vam fer preparatori. Això, en realitat, haig de confessar que jo volia establir una activitat permanent en Menorca i, clar, la trobada no podia ser perquè era evident que havíem d'anar movent-nos per diferents llocs dels Països Catalans i llavors ens va ocórrer una fórmula, jo crec, prou original de fer una escola dedicada a la divulgació científica en història, i la història de la ciència i la divulgació científica. I això, en fi, entre la primera edició del 2001 i les restants escoles, doncs, ha anat evolucionant, s'ha consolidat i té ja una personalitat pròpia, segurament ja allunyada del seu origen, però aquí va néixer per això. Després, quan Josep Ramon Bertomeu, arran de la celebració, una celebració d'Orfila, que va tenir lloc fa poc temps, doncs, va parlar-li de la possibilitat d'editar la correspondència, doncs en Vidal hi va treballar, hi va insistir, hi va promoure, i finalment doncs han sortit dos volums, un en Vidal ja no l'ha pogut veure, no, sobre aplegant una correspondència que gràcies a Bertomeu principalment era de 10 i ha acabat sent 1.000. Em refereixo al nombre de cartes i notícies. No? L'altra dedicació era recuperació del patrimoni científic i tècnic menorquí. I aquí, a part de la seva intervenció recuperar a Pasqual Calbó com a científic, potser la realització va ser l'edició i la primer catalogació de la col·lecció científica del seminari, que és un volum, podríem dir modest, però interessantíssim, i que forma part d'aquesta d'una necessitat que tenim sobre per no perdre el nostre patrimoni cultural. Finalment, també volia recordar la seva tasca com a editor i redactor de la història de la ciència de les Illes Balears, on, almenys en tres o quatre volums, inclòs un de pòstum, diríem, doncs ell ha tingut una participació decisiva. Sempre, amb tot això, hi hem vist i vèiem un investigador tenaç, imaginatiu, perseguidor sense treure dels seus objectius. Ho llegeixo perquè penso que no ho sé dir millor. He trobat molt poques fotografies on sortia en Vidal, perquè era ell que les feia, oi? Però bueno, això és la trobada de 2008 a Lleida, que ell sempre es posava en un lloc molt discret, però hi és. Després, quan vam celebrar els 20 anys de les trobades científiques de la Mediterrània, doncs aquí penso que va ser l'Emma que ens va fer aquesta fotografia, allà
I això és el volum cinquè, que es tracta fins a la Guerra Civil, on ell hi té contribucions, però en té el 3 i el 4. El 3 és del segle XVIII i el 4 del segle XIX. Per acabar, volia dir això, que d'entrada, malgrat que va apartar-se de l'exercici professional de la física, doncs Vidal es va sentir sempre proper al col·lectiu de físics, i això uns quants que, que estem aquí a la sala en podem donar testimoni. Va aconseguir combinar tasques d'editor i organitzador cultural amb la recerca en història de la ciència, cosa que té no és gens senzill, però ho va aconseguir fer i molt bé. Això, en certa manera, va ser perquè gràcies a que ell és un dels que ens ha ajudat a fer veure, com avui en dia, de fa unes dècades veiem, que la ciència és una activitat complexa que va des de l'ensenyament a la recerca, de les pràctiques d'observació a la formulació de teories, que té a veure amb els investigadors, però també amb el seu entorn, amb els tècnics, els ajudants, els administradors, etc. I això fa que una activitat científica, diríem local, doncs té uns valors molt més enllà del que aquesta localitat pugui representar o no, i esdevé una qüestió de laboratori d'interès general per a la història de la ciència. I està clar que, malgrat la seva desaparició prematura, Vidal ens ha deixat un llegat impressionant. Moltes gràcies. Ara, per acabar l'acte, hem decidit projectar un vídeo, que és una entrevista que en Josep Miquel Vidal va donar per l'Arxiu de Memòria i Sol, es diu, de Menorca, on explica la seva vida, i és una cosa molt, que té molt interès, i on podrem recordar el seu tarannà, etc. No? Endavant. Vull que seiem aquí, no? Doncs bé, un pot de molt diverses coses. O sigui, no, ja, vull dir, un pot de fotògraf, un pot de història de la ciència, un pot de físic, i jo què sé, qualsevol cosa més, i un pot de director d'enciclopèdia, i coordinador d'aquí d'estudis, diverses coses. Sí, em pare feia foto, bé, no que feia moltes, no, però vull dir, tenia una màquina i adaptava sempre coses, però coses, que sempre coses familiars, que jo recordo, vull dir, era més de fotògrafa de coses familiars i coses així, no, vull dir, que tenia, i potser em vaig a fer qualque cosa de la seva màquina i després em va comprar una i així, no. És divertir-te, disfrutar fent fotos i això, disfrutar, i cada temporada retrata-lo que en aquell moment més pròxim. Jo li ho he dit al principi, vull dir, foto pues, quan era petit, perquè em feia il·lusió de tractar, jo que sé, temporals, a veure abans si agafava una hora, sobre cosa, això, que ho fan hora de tractar temporals, que en aquell moment me semblava molt grossos, i ara alguna foto, però ara no sé on són, trobar els trobaria, si els tots ja m'ho deixaré, alguna foto d'una onada que fa ganes de riure, però em semblava molt notable. Després anàvem d'excursió, potser m'agradava molt de tractar els paisatges que veien d'excursió, i perquè d'això, no? I així, cada vegada cosa, i si hi hagués de viatge, doncs pel mateix. Que sempre he estat perquè disfrutar-ho, i després com vaig aprendre a revelar, disfrutar-ho revelant, i veure que les còpies aquelles sortien. O sigui, això és una cosa que em sap greu que no es faci ara, i que jo no tingui temps, perquè això, vull dir, una cosa que m'agradava molt era allò que té l'espècie d'alquímia, de tancarteles fosques, més d'una vegada, m'anava al llit a les 3 de la matinada, perquè és una espècie de... allò que diuen d'edició al treball, això ho és. Que és el mateix que la cuina, però aquí sobre tu menges.
O sigui, una cosa que està crua, després al final està cuita, l'altra sobre és bona. Vull dir que bona per menjar. Vull dir, i per fotografiar. Tinc una sèrie de fotos, si no voleu, tinc per al principi, de fet, jo feia cuines per temporades, quan havia vingut a Sepul, que també ho feia jo. Però després no, quan vaig venir a viure aquí, que la meva mare i la tia eren grans i els feia companyia, doncs menjava aquí. I no ho feia jo, i ara quan va morir ja la tia, vaig quedar sol per estornar, i al principi vaig fer reportatge de la meva cuina. O sigui, tinc per mostrar a la gent perquè veiessin que n'hi havia molts que eren molt polits, no eren tan bons de menjar, però de foto donava molt de sí. Jo no em considero fotògraf en el sentit que un fotògraf no... vull dir, no s'hi dedica tot el dia, vull dir, no és una cosa que ara sí, ara no, vull dir que... sinó que una temporada sí, i agafar bo, això sí que ho fan poques fotògrafs, agafar un determinat tema i després anar a un altre, això sí, però no, ho fan d'una manera més seguida, vull dir, no ho deixen una temporada, i això, com jo dic, no ho fan posta de sol els dissabtes, això que fan, si ho fan, ho fan cada dia, vull dir, no retraten les sortides d'esport, com jo faig ara, retratar quan surt el barco, bueno, dins el barco, i quan me'n vaig, retrat, i després el resto de setmana, el resto del mes no faig cap foto. Però jo vull dir, per tant, però per això, per si cercar qualque cosa, bueno, pel que m'agrada deixar constància, per tant, això sigui una fotografia notarial, deixar constància de qualque cosa, pues, en cas d'esport. O sigui, si és només agafar el que trobes, és notarial, però això ho dic, i la fotografia artística seria un senyor que col·labora. Si s'hi poden agafar el que tens, és notarial en aquest sentit. Si trobes la resposta seria aquesta, encara que sigui una posta de sol, jo agafo la posta de sol perquè m'agrada, i mira, pues veu, sí. Ara no queda malament la barca aquesta. No, per això, ja està. Però vull dir que no... No, de això, no... No ho he pensat. I jo crec que fotografia artística seria la fotografia d'un fotògraf, no de sol que se dedica, sinó que ho elabora. Llavors ara mateix s'està agafant, tallar una llum, aquell tros de blanc. Aquest tros de blanc, com era vist d'allò on som, agafa un color, un pot... No, és molt divertit perquè semblava que era un de sol, i és el mateix vidre. Sí, li ve molt divertit. Vull dir que... I sobretot per això, sobretot com a fogatana, que és fer història de ciència i fer viatges. Vull dir que... Ara és divertidíssim, més que al principi. Ara ja la feina d'organització ja està feta, ara ja l'organització per jo va tot sol, ara fa falta que hi hagi una feina investigadora. O sigui, solament havia estat menys divertit al principi que ara. Que ara jo no ho notava, tampoc també tens l'avantatge aquesta, perquè hi havia més problemes de posar les coses en marxa, no sé què, no sé quantos. Ara, com que no has de posar les coses en marxa, no has de vigilar res de tipus administratiu perquè ja va tot sol, doncs pots fer sol, vull dir... dedicar-te a posar en marxa la història, o sigui, a posar, no en marxa, vull dir, o sigui, a posar en valor la història de la ciència menorquina. Vull dir, a treure moltes coses, a contactar amb molta gent que col·labori perquè hi ha molta feina a fer, i jo tot sol no puc, a posar projectes realment científics, o sigui, fer la feina de coordinació científica, és la meva. Científica, per allò que s'ha explicat ara, és administració pública, però la gestionen directament els científics sense cap influència dels polítics. Per tant, això és tan atípic que més d'una vegada ens han demanat que ho anem a explicar per abans si polítics d'altres bandes en prenen exemple. Per ara no, si no m'ajubilen. Vull dir que mentre no pugui, vull dir que hi ha més coses, hi ha més projectes nous. Vull dir que... cada vegada hi ha més idees noves, sobretot en el camp aquest d'història de la ciència, i venim els altres també, a poc a poc. Vull dir que realment és ara que comença a ser interessant, perquè es veuen els resultats serios. Vull dir, es vol dir que al principi no fos seriós, però m'explicaré. Al principi, pues, que vull dir? Vull dir que, però vull dir que al principi que comença no pots pensar que d'entrada en muntar grans investigacions. Per exemple, al principi, que donaven beques d'investigació a la gent que s'ho mereixia, però no hi ha cap que nosaltres promocionessin. És a dir,
O sigui, no vull dir que les beques no fossin interessants, no vull dir que no es fossin merescudes, però vull dir que no tenien una continuïtat, en el sentit que era un senyor que, perquè estava fent un treball a la universitat, feia no sé què, li interessava un tema, el feia i després allò potser s'abandonava per sempre més. Hi havia un resultat vàlid, està aquí dalt, se pot consultar, vull dir, és la nostra biblioteca, però el polit, me sembla jo, és això, és dir no, començar una feina grossa d'anys i de col·laboració de molts. I això és el que fa l'IME. Per tant, l'obra cultural, sobretot, en principi, si no vaig equivocat, sobretot va ser per l'Uda Solbufera. I després, per anar organitzant, quan s'anava atacant la transició, anar organitzant conferències de representants dels distints partits polítics. Com jo dic, per la temporada, ja ho veureu les fotos, una temporada, diguéssim, just antes de la transició, perquè que havia de col·laborar amb ells amb l'organització de les conferències, ja havia acabat l'Uda Solbufera, o quasi acabat, ja estava aturat, quan jo vaig entrar, o ja fèiem molt poca cosa a la bufera, però fèiem coses d'altre tipus. Quan començàvem les conferències, els cicles de conferències, coses d'aquestes, i veureu unes quantes fotos d'aquella època, l'exposició que ho són. I vaig col·laborar amb això, i feia les fotos de quan feien la conferència, quan feien el sopar després, i coses així, i després ajudar l'organitzador. I després, ja quan... Descans de 2 o 3 anys vaig tornar a participar en la creació de la psicopèdia. O sigui, en l'ensenyament clàssic se basava més en els llibres, i en aquell moment, clar, es feia un llibre que tractés de Menorca, perquè els altres aprenien tot el que passava fora de Menorca, però res de Menorca, no sabien la història de Menorca, no sabien quines plantes podien trobar pel camp, o sigui, podien conèixer plantes que no veurien mai per aquí, o animals que... ballenes i elefants i lleons, que cal que tingueu l'atenció, però aquí no n'hi ha. Vull dir, ballenes sí, però no passen a prop de silla. Vull dir que... Per tant, vull dir que feia falta una cosa i per això va ser quan disciplina en psicopèdia. Escolar. I de tot, avui en dia tenen això que diuen unitats didàctiques relacionades amb exposicions o relacionades amb activitats, o entre els dos, pues, vull dir, ja no necessiten una psicopèdia d'aquest tipus, crec jo. Ja no fa falta una psicopèdia escolar, de la manera que havíem pensat en altres. Vull dir que crec que avui en dia és més útil un altre tipus d'ensenyament amb els al·lots. Ara ja és més per gent gran i per gent que estudia, diguéssim, a nivell més elevat, o per persones, diguéssim, interessades per la cultura i el coneixement, sense ser professional, diguéssim. O sigui, hi ha altra divulgació que diuen, no el nom, però bueno, és qui diuen. Quan talles d'alta divulgació sembla que estàs creant una cosa elitista i no... La divulgació mai pot ser elitista, sinó no és divulgació. És a dir, en tot cas, és divulgació ben feta, dir-li, si vols. Però s'ho fotrien els altres. És a dir, que divulgació ben feta vull dir que siguin entenedors i que a la vegada diguin cosa. La enciclopèdia escolar era un tom. La enciclopèdia aquesta eren 3 i van anar cresquent. Vull dir que... amb els temps van anar cresquent. Van anar cresquent perquè com que tardava molt en sortir, apareixien molts investigadors. És a dir, que clar, perquè van pensar 3 i ara són, dic, 60 o 20. Per què això? Perquè la gent ha crescut, vull dir que ha estat la natura que ho ha duit. O sigui que quan van començar, cada un dels autors tenia 10 temes. Un que era seu i els altres que ja s'aclaririen. I amb els temps aquest és el tot, i no per això, aquest tema jo no m'estic especialitzant, però ara hi ha aquest, que ja ha fet el doctorat, que en sap molt, i el fa aquest. I així es van anar dividint. O sigui, simplement va ser que van aparèixer, i bueno, clar, i es fet que hi havia nous investigadors i haguessin fet noves investigacions. Per tant, donava temps, tot, mai, peu a fer un torn més gros. Bé, no dic, això és història, que no sol hi havia soci o que hi havia possibilitats de fer-ho. Per persones i per material, que no hi era en el moment que va sortir aquest primer fascicle. I per això, si hagués tingut doblers, hagués passat a mirar que algú hagués dit teniu per fer els doblers que necessitàveu, però mos hi posàveu tot d'una i acabàveu tot d'una. Doncs si ho feia a Menorca, hagués estat... Bé, hagués hagut d'anar fent apèndits, i avui en dia sí, és l'únic enciclopèdia del món, que tira 3 toms i 30 apèndits. O sigui que seria una cosa divertidíssima. O sigui que ara faig amb això, sí que també faig
les coses més petites que encara queden, que és trobar els doblers, vull dir, perseguir els autors, i tot això, i fer les fotos, que això sí que és divertit. No fes cap esforç, vull dir que no. Jo no aquestes coses no m'agrada deixar res, en tot cas, per no ocorrir-me cap més, els problemes de tenir... Si solament no tindria motivació, si jo hagués pogut viure l'enciclopèdia i no hagués fet res més. Això m'hauria cansat, segurament. Però com que tinc altres coses, pues, si pes una més, pues, cap problema. I conèixer gent, i... que també m'ha divertit molt. Que molts dels polítics no els coneixia antes que fossin polítics. Altres sí, però altres he conegut gràcies a l'IME o a l'enciclopèdia. I després, a part dels polítics, darrere hi ha molta gent, ja tenen els seus ciutadans que no veig de tractar i tot, ja tens molt de... No, no és avorrit, no. I el banc el mateix. N'he vist passar directors de bancs. A les sucursals. Bé. Bé, a vegades dones xerres i fas xafarder i contes coses i parles de coses i vull dir que després al final pegues el semblaço. Vull dir que... No, no fem un duro. Per què? Bueno, perquè no hi ha diners. O sigui, al principi es pensava que sí, que es podia pagar i bueno, vam començar molt innocentment, però bueno, quan ja havíem fet moltes llistes de deutes van dir que ja no val la pena. I perquè si un senyor cobra, bueno, perquè del canvi de no cobrar se'ls deixa fer el que volen i això és el, pot ser una de les altres coses que fa que l'enciclopèdia sigui més interessant que altres produccions similars, o sigui, perquè els autors realment tenen tota la llibertat per exposar el que ells saben. Vull dir, no se'ls diu, va, pues, vull dir, és llibertat i també llibertat d'exposar i llibertat de termini de fer. O sigui, l'important és que ho facin bé, no m'importa que ho facin en un mes o en un any. El que importa és que surti quan toca. Home, pot dir una frase que me va dir en Rubió, en Miquel Benrell i jo, una vegada en Rubió volia agafar una temporada, però també quan començava a Picassel·lo de la Fundació i volia fer coses, volia tenir una secretària que fes feina per ell. I no sabia poc que li havia de pagar. I mos ho va demanar a nosaltres, i nosaltres diu que vam dir el que pagava, i mos va vinar i va dir, com més d'esquerres, més escanya pobres. No. No, és quasi impossible. Per això volem fer una fundació per assegurar. Home, espero que quasi acabada sí, però vull dir que queden unes quantes, uns que són un poc més difícils que els altres, que segurament tardaran més. Vull dir que ja m'agradaria, però, home, no tot és possible, puc viure... O sigui, van ser idees que amb aquesta fundació pot estar quasi acabada en 7 anys, o 5. Esperem que aquest sí que ho pugui veure. Però després quedaran 3 o 4 que són més difícils, donen més feina, com és de llengua i cultura, perquè estan fent moltes feines aquests de sons. Jo penso que aquest pot dur qualque problema d'història darrer, el segle XX, no perquè sigui un tema conflictiu, sinó perquè ja fins ara s'hi ve poca feina amb aquest segle, amb el segle XX, i pot ser que aquests els hagi acabat uns altres, no nosaltres. Però, en fi, si hi ha un pot de sort també, no és que no tingui ganes. Clar, és un poc complicat de respondre, però jo me'n dono compte que, clar, jo m'adonaria el premi del que vaig dir per, bueno, vaig dir, per les coses que havia fet que m'havien divertit. És a dir, vaig dir l'enciclopèdia, bueno, un poc per totes les coses que feia, no per l'enciclopèdia segurament, per l'IME, però per la feina que feia l'IME, vull dir, però realment la cosa distintiva per mi és que aquestes coses me diverteixen. És a dir, jo faig això i em diverteix fent això. Les fotos, me diverteix fent les fotos, però és a dir que després ho solucionarem. Per tant, sembla que la resposta hauria d'haver estat aquesta. Jo donaria el premi per considerar que són premiables les coses que jo he fet que m'han divertit. Però tampoc no es posa que així, perquè donar un premi a un senyor sobre que es diverteix, no hi treu. Per tant, això hauríem de donar un altre perquè m'han donat el premi. Jo el donaria a la gent que se diverteix, encara que comprenc que no és correcte. Perquè ja que te diverteixes ja tens prou premi. I a més, desgraciadament, no tothom es pot divertir. És a dir, perquè no, jo no és que... Vull dir, no és que l'altra gent no fa feina i no es diverteix perquè ha triat això, és que no ha pogut triar.
si tothom pogués tenir una feina que es diverteix, tot el triaria. És a dir, que realment és un poc mal de dir això del premi. Home, potser eren més aficionats a la lectura que altres famílies, era molt probable. Perquè jo ho considerava bastant normal, però probablement els anys que jo estic dient, a una altra casa hi ha hagut menys llibres que a meva. Vull dir que... I després, una cosa que seria políticament incorrecta, me van deixar que a meva em permet comprar tots els teus quals voler. Cosa que era molt criticada en aquell temps, però així no vaig aficionar a llegir. Quan ja es van no tenir prou amb els teus per llegir llibres. Perquè deia, fins va néixer l'afició a l'escriptura, vull dir, molt ràpidament els teus els feia jo. Però fas un que dibuixava molt malament, ràpidament vaig passar a escriure també. O sigui, si m'ho diu, tinc dibuixat molt malament, això no ha tingut cap gràcia, i no, ràpidament els dibuixos pràcticament havia més que la vinyeta o crear els personatges. Per tant, després jo vaig començar a escriure directament. I vaig treure els dibuixos i vaig escriure. Encara que també ho dic, si és que ara escric bé, que no vull presumir, no he après a escriure bé fins que vaig als ordinadors. O sigui, perquè... Jo era d'aquests que escrivien i corregia les coses 1.000 vegades i per tant no acabava mai res. I quan va venir els ordenadors en què ho pots borrar, insertar, treure, després ja està la solució per mi. Perquè antes el que vaig escriure antes dels ordenadors i l'ho escrit després no et sembla de res, en quant a quantitat. O sigui, 10 vegades més amb els 20 anys que fa que hem per ordenadors, doncs 10 vegades més o 30 que el que vaig escriure abans. Avui en dia la cosa econòmica pujant massa per amunt i com a cosa més important i per tant la cultura que no du aquest nivell fa, si jo ho veig més bé al revés, no? Que el que pujant massa és que s'ajutja un poc la gent pel que té, bé, anem més que veure els cotxos que ronen pel món i coses d'aquestes que són per, diguéssim, un poc per... Ai, que la gent pues, vol fer un poc d'ostentació econòmica, no? I en la cultura no pots fer, sí, no pots fer ni molt menys tant. També tampoc en tens gana, vull dir que... Perquè si fas en la cultura, doncs, bueno, vull dir, aquí hi ha molt de cotxos enterrats, diguéssim, amb els llibres que vau filmar l'altre dia. I naturalment no pots... I si tires entre un cotxo i el llibre, doncs acabes comprant llibres. Vull dir que... Això no, vull dir que realment és complet el tema aquest, interessant i complet. No, quan agafes el costum ja no... Em sembla que lo normal seria lo altre. Vull dir que és ben normal anar amb barcos. Sí, fer fotos i llegir. Vull dir, perquè més o menys amb els viatges amb barcos que duren prou, tu pots llegir, si no un llibre, a mig. Vull dir que... I dinar. També pots, vull dir que... No, però el barco té els seus avantatges. I anar en tren també m'agrada molt. Com que aquí no hi ha, doncs aprofito sempre que puc per anar en tren. Hi ha algun d'aquestes fotografies, són pràcticament totes meves. Aquestes per raons òbvies no, perquè són de baix aigua. Jo no vaig ni dalt ni baix, o sigui, terra que és on toca. A terra, a la superfície de la mà. I el cine, som molt aficionats al cine. Vull dir que... No el cine actual, el cine antic, però bueno, el cine actual també hi vaig, perquè... Ara escandalia la gent perquè per sol seva vaig veure qualque pel·lícula. Vull dir, jo m'anava mig als pel·lícules dels anys 40, però set ara també. No ho votem, vull dir que no vol dir que tot. Que si compro un DVD és una pel·lícula dels anys 40, i en com molts. Però si vaig al cine és una pel·lícula d'ara, no vaig a la pel·lícula dels anys 40, en el cine.
No, però crec que no, perquè també no, hi ha moltes coses, però vull dir, cada entrevista és un món i així es van sortint. Vull dir, és, per als investigadors de demà que s'ho hagin de llegir tot. Per si cada entrevista o cada vegada que faig una xerrada o no, ho dic tot, però malament. Vull dir que primer no acabaríem mal i segona, pues això, no té al·licient. Vull dir que això que estic dient ara, pues que reconstruesquin el historial. Vull dir que facin la feina de reconstruir-lo.